Avui comença la campanya. Per nosaltres, per Compromís, és un dia molt especial perquè ha arribat el moment de poder fer-vos arribar a tots i a totes el nostre projecte. Un projecte que pretén portar a la Seu aquest canvi que tanta falta ens fa a tots. Comença una campanya molt i molt important pel futur de la Seu. Tenim un equip preparat, un equip il·lusionat, amb vocació de servei, amb ganes de fer realitat la reactivació econòmica, amb ganes de fer realitat la recuperació dels serveis que ha perdut el nostre hospital, de fer realitat la nostra residència per la gent gran, de fer realitat un ajuntament eficient, que funcioni i que doni uns bons serveis a tots els urgellencs i urgellenques. Honestedat, vocació de servei, transparència, és el que farem arribar a totes les llars, a tots els racons de la nostra ciutat per tal que el canvi sigui possible. Avui comença el canvi. Avui comença el canvi!